vespre, jornada marcada per les tempestes, amb exclusiva a Mallorca. A Menorca han arribat a fer 4 gotes, però molt poca cosa, i en el cas de les Pitiüses no ha arribat a ploure i han fet bastantes estones de sol. Sol també n'hem vist a Mallorca, però sobretot han de destacar les tempestes, que tant avui de matí com també avui a primera hora del capvespre han estat relativament intenses, acompanyades de calabruix i en qualque cap de fibló. Fixeu-vos amb aquestes imatges que ens han fet arribar des de l'abadia d'Alcúdia. És avui capvespre, platges de Muro i voltant s'ha vist aquest cap de fibló, que en qualque moment ha arribat a tocar no la terra, sinó la mà, per tant era una mànega marina. Imatges bastant espectaculars. També des del polígon de Son Castelló, avui de matí, una ruixada de calabruix, també relativament important, que deixava curiositats, com aquesta, la pressió de les clavegueres a fora. Imatges també des de Son Espases, per exemple, una bona calabruixada. En aquests sectors han arribat a acumular més de 20 litres per metre quadrat. I, per cert, a altres bandes de Palma, ni tan sols ha plogut. A estones feia un bon sol i tot. I una ruixada relativament important. També aquesta precipitació s'ha traslladat a altres punts del Reguer i també del Pla de Mallorca. Imatges, per exemple, de Sineu. Avui, dimecres, mercat de Sineu, passat per aigua, en aquest cas amb sorpresa per alguns visitants, que s'esperaven, sens dubte, una altra cosa, del clima mediterrani. I anem també amb fotografies, que cas des de Santem, posta de sol d'ahir, imatge també del cap de Fibló, des de la platja de Muro, una altra, des de l'abadia d'Alcúdia, en general s'han vist entre Mallorca i Menorca, aquest cap de Fibló. Des d'Alcúdia, cortina de precipitació, i realment avui han rebut moltíssimes fotografies que, evidentment, no tindran temps de posar. Això sí, totes elles, bàsicament, mirant un poquet aquests nígols que creixien amb tanta de força a diversos punts de Mallorca, Torrent de Cova Negra també, que ha corregut un poc, altres xedegais de per allà a la vora també, Santa Margalida, amb aquesta calabruixada, Artà, les conseqüències de la intensitat de la precipitació, fins a 14 litres per metre quadrat, però caiguts en molt poquet d'estona. I llavors s'han obert moltes clarianes, Sant Llorenç, també, per exemple, es Mercadal a Menorca, o aquesta de Ciutadella, en el Mercadal, dia variable, Ciutadella, una cortina de precipitació, però si ha tocat terra, realment no ha ferit cap pluviòmetre que en tinguem constància nosaltres. Des de Solla, ens mostraran aquella imatge de cel ben estirat, i llavors més clarianes en el cas de Palma, imatge del calabruix també, des de el polígon de Son Castelló, i aquesta també, les acumulacions de calabruix que eren relativament importants, també cap a Sant Llorenç d'Escardassà. I repassant les quantitats de precipitació, no repassaran ni les de les Pitiüses perquè no hi ha plogut, i a Menorca algunes dècimes a tot estirar. I sobretot destacam aquests 43 litres per metre quadrat caiguts en Esfigueral. La tempesta realment ha començat, les primeres han començat al voltant de Palma, i han deixat entre 15 i 20 litres per metre quadrat, per exemple, a la universitat, aquests 17 litres per metre quadrat, establiment només 8, a Palma 3, Parradals, això realment. Llavors s'ha traslladat cap en el Reguer, 43 en Esfigueral, a Porto el 30, s'ha acabat a 25, es pot dir que 25, ha plogut bastant en aquest redol, i llavors s'han format altres nuclis, destacant sobretot aquests del Llevant, Son Carrió, 31 litres per metre quadrat, o Santa Margalida, 20, i a la Serra de Tramuntana, on normalment hi plou més que la resta de l'illa, aquesta vegada no. Les tempestes són realment patrimoni del Pla del Reguer, del Llevant, però a la Serra de Tramuntana, en aquesta casta, de tempestes no. Se formen normalment per embat o per convecció diurna, i no solen afectar la Serra de Tramuntana. 6 litres per metre quadrat a Lluc, al Port de Pollença, i poqueta cosa més a destacar de la Serra de Tramuntana. Ara bé, aquesta pròxima nit sí que hi podria ploure. De fet, també destacam aquestes altres imatges que són relativament curioses de la tempesta d'avui cap vespre. A Alcúdia, un llamp ha impactat, gràcies per cert a l'Ibenat per aquestes fotografies que mos ha cedit, ha impactat en aquest pi, fixeu-vos com ha aixapat l'escorça, i ha provocat un conat d'incendi forestal perquè no ha arribat a prendre, perquè també gràcies a la precipitació aquest incendi no ha avançat molt, però hem de recordar que som en plena època d'incendis forestals, que la primavera no ha plogut gaire, i que per tant, en cas de tempesta, també se poden produir incendis forestals. Podríem dir que aquí a les illes és pràcticament l'únic factor natural que pot generar incendis. Destacam aquesta presència de tempestes, fixeu-vos com han crescut cap a l'interior de Mallorca, i ara mateix creixen també molta de força en el Llevant de la península Ibèrica i estan ja a punt de tocar la mà, aquestes tempestes. De fet, aquestes pròximes hores pensam que aquestes tempestes haurien d'avançar de cap a les illes, i en el mapa isobàric, previst a primera hora de demà al matí, observant com una baixa se situa cap en el nord-est de Menorca, entorn de Còrsega aproximadament, no és una baixa molt profunda, però ve acompanyada molt d'aire fred. A les capes elevades de l'atmosfera hi haurà entorn de 20 graus negatius, que és allò que hi havia avui. Per tant, se manté aquest embossament d'aire fred a les capes altes de l'atmosfera.
20 graus negatius en aquesta època és bastant d'aire fred, a les capes baixes, evidentment, ja s'ha acumulat bastanta energia, la temperatura de l'aigua de la mar ja no és la mateixa que a l'hivern i, per tant, pensam que les tempestes s'haurien de tornar a reactivar, tant aquesta pròxima nit com també demà al matí. Fixeu-vos en el radar de precipitació, com cap a l'interior de Mallorca, avui cap vespre un niu de tempestes, les Pitiuses res de res, aquella precipitació que ha corregut una miqueta cap a Menorca però s'ha desfet pel camí, i llavors ja han de parar atenció en aquestes tempestes, en aquests nuclis que mostra el radar de precipitació de l'Agència Estatal de Meteorologia, que avancen de ponent cap a llevant i que aquesta pròxima nit s'haurien de reactivar, afectar punts del nord d'Eivissa i sobretot Mallorca i més tard Menorca. Per tant, aquesta pròxima nit sembla que serà bastant moguda. Les precipitacions més destacables, també segons l'Agència Estatal de Meteorologia, podrien avançar de ponent cap a llevant, afectar sobretot Mallorca. Aquesta és la previsió, l'Agència Estatal de Meteorologia. I, per cert, demà cap vespre se podrien reactivar les tempestes, una altra vegada, de moment, amb exclusiva, a dins Mallorca. Per tant, la previsió per aquesta pròxima nit, tempestes a qualsevol punt de les illes avançant de ponent de cap a llevant, atenció, que podrien ser puntualment fortes i acompanyades de calabruix. Per cert, entrarà vent de component nord i farà davallar les temperatures. En cas de precipitació, aquest descens se notarà més. Demà al matí quedarien restes, però ja s'obririen moltes clarianes pel ponent, ja no plourien al sector de les Pitiuses, tramuntant en el nord d'Eivissa, i quedarien aquests ambients més ennigulats en el llevant de Mallorca, punts de Menorca, encara en qualque tempesta que podria ser moderada. Les temperatures demà al matí a la baixa. I demà cap vespre, ja moltes més clarianes, en principi sense precipitacions, tret de qualque petita ruixada que podria quedar residual, fruit d'aquesta evolució dels núvols, a punts de l'interior de Mallorca. Cap a Menorca, les temperatures màximes demà davallen, també ho faran en el nord de Mallorca, i a les Pitiuses se mantenen, en principi, sense canvis. La previsió marítima prevista per aquestes pròximes hores, aquest seria més un mapa de matí que no de cap vespre, amb aquest vent de component nord, força 2 a 4, qualque cop de força 5, hi haurà radars de forta maror cap en el nord de les illes i també en el nord de les Pitiuses. I l'abans de previsió per aquest cap de setmana, en principi el cel no acaba de fer net del tot i mantindrem encara el pronòstic de núvols i pot ser qualque pluja, com a mínim fins divendres. I el cap de setmana, la veritat que encara no està gaire clar. Ahir pensàvem que seria un cap de setmana passat per aigua, especialment a punts del sud. Ara ja no ho tenim tan clar, els mapes no s'han acabat de posar d'acord, per tant, en principi assenyalem aquest ambient variable, qualque estona de sol, però no descartarem els núvols i vos emplaçarem amb properes informacions per afinar més el temps d'aquest cap de setmana. En el moment ho deixem aquí. Bona nit.